Jo crec que des de que feim primer d'ESO, tots els professors que ens han fet física i química, biologia, se mostren que els agrada molt el que fan i també aquesta passió te la transmeten i te fa més il·lusió fer-ho. Jo és algo que ve de família, tota la meva família ha fet el batxiller científic i és una cosa que m'agrada molt i m'agradaria continuar. Carme i Helena són alumnes de l'IES Santa Margalida. Estudien primer de batxillerat, el científic i el tecnològic, respectivament. A classe, tot el que aprenem a classe, després, quan surts en el món, veus que realment pots aplicar els teus coneixements. Per exemple, veiem que a la cuina està ple de reaccions químiques, o veus una pedra i dius, és sedimentària, és metamòrfica, és magmàtica, per exemple. I són coses que són curioses i dius, ah, mira, ho he après a classe. Ja el que m'agrada és l'exactitud. És que, per exemple, un problema de matemàtiques dona un número i quan dona exacte, no sé, te sents com molt bé. Perquè jo que sé, 2 + 2 = 4 i sap que només pot ser 4. I no sé, és una cosa que, vulguis o no, t'omple per de dins. Un interès per les ciències que els ve de família. La meva predina va estudiar el batxiller biològic i va arribar a ser pediatra. Ella, bueno, va tenir complicat, era un món d'homes on una dona, pues, fer-se un forat allà enmig era molt complicat. I, bueno, troc que ara per nosaltres és més fàcil, però encara és difícil, perquè encara no està del tot igualat. Jo crec que en comparació amb el passat hem millorat, hem avançat en aquest tema. I, per exemple, jo destacaria la Marie Curie, que va ser una científica que va donar sa vida per sa ciència i és una curiositat que cal destacar perquè és molt important. A casa sempre m'han potenciat sa visió científica del món. Ma mare va estudiar ciències químiques, mon pare va estudiar lletres, però és igual, també li agrada molt sí, física, la química, les matemàtiques, sempre m'ajuden, sempre compartim. També és molt curiós perquè sempre tots els nostres missatges de WhatsApp sempre compartim documents científics o notícies científiques i està molt bé veure que t'eduquen així. Bueno, relacionat amb el que tu has dit, la meva germana també en el grup de família del WhatsApp envia stickers amb coses científiques, per exemple, un element de la taula periòdica i llavors posa algo graciós. Elles són les científiques del futur. A elles, les que vendran, a les que ja han estat i que hi són, se les commemora avui, 11 de febrer, un dia per sensibilitzar sobre la situació de les dones i les nines en la ciència. I és que en l'actualitat només el 30% de les investigadores de tot el món són dones.